com que volem tenir una ciutat amb ocupació de qualitat, com volem tenir una ciutat amb una economia diversificada, com volem tenir una ciutat que progressi, volem una indústria del turisme i volem un tipus de turisme que sigui sostenible i que sigui compatible amb aquest model de ciutat que vol, pensem, la gran majoria dels barcelonins i les barcelonines.